Fa només uns dies que hem donat inici a un nou curs escolar. Un curs escolar que en aquest 2021 també comença amb restriccions i mesures de seguretat front a la Covid-19. Aquesta distància social entre taules, les mascaretes per a majors de 6 anys, el gel hidroalcohòlic, però els centres escolars estan adaptats, estan veritablement formats per a aquest nou curs? Per part de SESIF, Educació Comunitat Valenciana, pensen que no, que encara falta i que encara s'ha de complementar i augmentar en aquestes mesures de seguretat. Estem en José Seco, que és el president SESIF d'Educació Comunitat Valenciana. José, bon dia. Hola, bon dia. Pues comencem un nou curs, novament, tristament, amb aquestes mesures de seguretat i aquestes mesures front a la Covid, però no tots els col·legis, no tots els centres educatius estan completament adaptats, no? Efectivament, nosaltres hem detectat, després de fer tota una pressa d'informació de molts centres de la Comunitat Valenciana, el fet de no tindre un calendari, per exemple, per arribar el material de seguretat, com pot ser el gel o les mascaretes. Uh-huh. I, a més, d'una forma continuada durant tot el curs escolar que ja ha començat. Uh-huh. Evidentment, són mesures que n'hi ha que fer i són mancances que té el sistema educatiu que n'hi ha que preparar amb molt de temps i que l'administració en aquest sentit no ha arribat. José, és la segona vegada que iniciem un curs escolar amb aquestes mesures de seguretat. Com pot ser que a hores d'ara encara passen aquestes coses? És increïble. Bé, s'ha confiat molt en els centres educatius i és veritat que el conjunt de docents, pares i mares, l'alumnat i tota la comunitat educativa ha fet un gran esforç, però és veritat que l'administració té la seva tasca, té la seva responsabilitat. I en aquest sentit, el tema del material, per exemple, que comentàvem fa un momentet, evidentment ha de ser provist per l'administració. I nosaltres pensem que això és molt, molt important. A més, nosaltres també hem denunciat el fet que s'ha augmentat la presencialitat perquè s'ha disminuït la distància de seguretat. Hem anat al mínim que ha marcat el Ministeri, no era obligatori marcar la distància d'1,2 que s'ha reduït respecte a l'any passat, que era 1,5 metres, i això facilita el fet de que n'hi hagi més alumnat per aula. Això és un augment de ràtio i nosaltres hem augmentat la baixada de la ràtio per poder atendre millor, a més per temes de seguretat sanitària, evidentment, atendre millor el conjunt d'alumnat que ha patit durant dos cursos escolars i comencem el tercer, aquesta pandèmia. Una altra de les reivindicacions és parlant de ventilació, perquè clar, ara fa calor i està bé, no?, estar en les finestres obertes, però què passa quan arriba l'hivern, quan arriba, com l'any passat, aquesta onada de fred dràstica i els xiquets han d'estar a classe amb les finestres obertes perquè no disposen de filtres EPA? Evidentment, nosaltres com a sindicat CESIF ha demanat a l'administració ja des del curs passat el fet de la implantació de sistemes de ventilació i també el sistema de filtres EPA. És cert que l'administració ha fet la compra i adquisició de 8.000 unitats, però evidentment són insuficients per al conjunt d'aules que tenim a tota la Comunitat Valenciana i a tots els centres educatius. I a més hem demanat també un pla plurianual d'inversions. Per què? Perquè no podem oblidar que estem en una zona, la zona de la Comunitat Valenciana, on el tema de la calor i el tema del fred és molt important depenent de cadascú dels punts. I és veritat que ja sembla que s'ha oblidat per part de l'administració que arribava l'estiu i l'alumnat passava molta calor i les temperatures no corresponien als mínims legals que corresponen per a fer una tasca o un treball raonable. Amb tot això, nosaltres hem demanat aquest pla plurianual. L'administració ha passat l'estiu i no ha fet, en aquest sentit, avanços significatius i demanem un pla que siga d'inversions reals per a la millora climàtica en conjunt i també atenent el tema sanitari per a tots els centres educatius.
No sé, perquè m'estàs comentant, no hi ha una previsió, no? No vos han donat cap previsió de que pues, les coses van a millorar o que està previst que arriben mascaretes, gel, filtres, EPA. Supose que no està aquesta previsió de moment. Nosaltres fins ara no hem tingut informació directa de l'administració. A més, la Conselleria d'Educació en moltes ocasions fa més l'anunci per mitjans de comunicació i rodes de premsa i notes de premsa que parlant prèviament, pactant, negociant amb les representants dels treballadors com som els sindicats i en particular que sí. Nosaltres pensem que n'hi ha de demostrar-se que realment n'hi ha una sensació de conjunt i de tasca complementària entre sindicats i la conselleria i vegem que en moltes ocasions no és així. A la teua pregunta, no tenim encara ninguna informació. Esperem que faci cas l'administració en aquest sentit a la proposta de CECIF, que pensem que té molt de trellat en el sentit d'això de les temperatures extremes en hivern. S'ha patit molt aquest any i pensem que també és una inversió per a la millora del sistema educatiu valencià. És a dir, que baix la vostra opinió i amb les dades a la mà hem iniciat este nou curs escolar tal i com se va acabar, no? En juny, sense cap canvi. Sí. Clar, efectivament, nosaltres no tenim dades on n'hi ha cap major inversió per al sistema de ventilació, per exemple, o que els centres educatius tinguin ja provist un material, per exemple, per a un trimestre o per a una avaluació o per el primer mes que doni tranquil·litat al conjunt de comunitat educativa i en particular als docents que, evidentment, ja avui, en molts casos, ja estan donant classe. I pensem que això del titular que va dir la Conselleria d'Educació en alguns mitjans de comunicació dient que el treball ja estava fet des de juny o juliol, pensem que no és el millor dels titulars i no és el més encertat. Pues esperem que aquesta situació vagi endavant, que les coses milloren, perquè al cap i a la fi estem parlant de salut. Estem parlant de salut i sobretot dels xiquets i xiquetes que no tenen cap culpa de res del que està passant al seu voltant, però que sí necessiten d'aquesta seguretat en su dia a dia, perquè passen moltes hores als centres educatius i tenen que estar ben, ben segurs. Gràcies, José Seco, president de CECIF Educació Comunitat Valenciana. Gràcies i enhorabona per la vostra tasca. Gràcies. Voldria deixar l'oportunitat d'agrair als mitjans de comunicació i a vosaltres, evidentment, la vostra tasca també per a conscienciar el conjunt de la població, perquè és molt important dins dels centres educatius també aquesta consciència que feu vosaltres. Gràcies. Correcte, gràcies. Nosaltres fem una xicoteta paradeta per a la publicitat, però com sempre, clar que sí, tornem de seguida. Fins ara.